Aldaia entrega 17 bicicletes per als dibuixos més originals. Pues mira, esta soy yo y esta es mi bici. De colorines. Para que no dé el sol ni para que llueva. De figuras geomètriques. El tobogán ese se puede subir. Para volar. Pues estrelles de colors. La imaginació dels més menuts no té límits i amb ella tots podem somiar. El coronavirus que ya se va. En la bici he hecho como si fuera una casa con una habitación, piscina. Y estar en las estrellas. Un superhéroe. Una bicicleta que pots anar a on vulguis, a l'espai, a altres èpoques. I amb esta il·lusió han rebut els seus premis els guanyadors i les guanyadores del concurs de dibuix en la seva segona edició, organitzat per l'Ajuntament d'Aldaia amb motiu de la Setmana Europea de la Mobilitat. L'objectiu, fomentar el respecte al medi ambient, el transport no contaminant i la vida sana. Ells ho tenen clar. Porque no contamina y hace que estamos sanos. Sí, porque no contamina. M'agrada molt la naturalesa, el turó verd i... Que me gusta pintar. D'esta manera, cada centre escolar d'Aldaia, als nivells d'infantil i primària, han triat les millors creacions i el consistori, de mans del propi alcalde Guillermo Luján, ha fet lliurament dels premis i diplomes. Els nostres xiquets i xiquetes aposten per la bici i per fomentar la participació per molts motius. Que s'animen, que poden fer-ho. Un paseo con esta bici por mi pueblo. Con ruedines. Pues me la voy a llevar para casa. Al campo. Sí, me hace mucha ilusión. Les àrees d'educació, mobilitat, transport públic i participació han col·laborat transversalment en una iniciativa que ens afecta a tots i a totes. Per la seva part, ara només toca estrenar-les, seguir fomentant aquesta creativitat i positivisme i fer vida sobre rodes.